Vinga, va! Sí? Gabriel Rufián? Ram de flors o bossa de merda? Ram de flors. Porta. Collons! Des que el Rufián va fotre el discurset aquell al Congrés, repartint estopa, que tothom parla d'ell! Ep, no cal que busqui, que no hi és. Ah, és que volia que em signés aquesta samarreta. Ja, maese, cunyal. Ui, sí, que enginyós que és el Rufián! Doncs que sàpiga que la majoria d'acudits que s'inventen Rufián són copiats al Twitter. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Algú ho havia de dir. Això sí que era bo. Jo sí que les fotia, hòstia, oi? No sé de què em parla. Jo era el rei del Congrés, un porcó, un temut follonero. Escalfava tothom deixant anar quatre crits. Però en Rufián ara és la vedet qui s'endú les portades. Amb aquells discursos que fa recitant uns quants tuits. Jo indignava Madrid. Jo sol. Ja ningú em fot a parir. Què collons els passa? He quedat desfassat jo ara, semblo un tros de pa. Per la fama si cal fotré un cop d'estat. El tupé i la barbeta, el fan tan bufó. Ja puc anar dient que mori el Borbó. Què collons els passa jo? Indignava Madrid. Jo sol. Ja ningú em fot a parir. Que algú em doni canya. Sí. Hola, li deixo això de part de l'Oriol Junqueras? Ah, moltes gràcies! Collons, li deu haver agradat la cançó! També és per Rufián!